les fires són una eina interessant no només per presentar producte a sector, sinó també per promoció de territori. En aquest sentit, des de la Generalitat de Catalunya i a través de la Direcció General de Comerç s'articulen eines de subvenció i d'ajuts directes, doncs, tant pel que fa a les fires més locals, comarcals, com també suport i acompanyament a aquelles fires més generals.